Santa nit és una cançó que està d'aniversari perquè ja té 200 anys. L'hem sentida amb l'Orfeó Català, tots els cors en ple, i també Simon Halsey ha fet participar el públic del Palau de la Música cantant-la en aquest tradicional concert de Sant Esteve. Ara surten a saludar tots els directors dels cors infantils, el cor jove i tots els directors, els mestres i els pianistes i músics que han intervingut en aquest tradicional concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català. Us estem oferint un any més en directe per TV3, Catalunya Ràdio i Catalunya Música. Un concert que ha tingut també la direcció escènica de Dani Coma, com en edicions posteriors. Ara també Simon Halsey fa sortir a l'escenari els compositors que han estat protagonistes, Josep Maria Guix, Joan Magraner i Marc Timón, autors d'algunes versions i algunes estrenes que hem pogut sentir per primera vegada. I ara salutacions pel director escènic Dani Coma, que ha estat el responsable d'aquesta festa del concert de Sant Esteve, que un any més estem vivint aquí des del Palau de la Música Catalana. Comencen a aparèixer les estelades al Palau de la Música i és el moment esperat de l'himne de l'Orfeó Català, el cant de la senyera, que tot seguit sentirem.
Senyera s'acaba el tradicional concert de l'Orfeó Català des del Palau de la Música Catalana i amb realment aquests crits d'independència posem el punt final al concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català, desitjant-vos un bon any 2019. Esperem retrobar-vos l'any que ve. A reveure.